Avui seguim parlant dels Premis Garrotxí de l'any 2021. Tenim al plató l'últim dels candidats al guardó d'aquest any. Enric Rubió, benvingut. Bones, bon dia. Sempre començo per la mateixa pregunta. Què estaves fent en el moment que et van dir que eres finalista dels Premis Garrotxí de l'any d'aquest any? Doncs jo el que estava fent era treballar. Em van trobar treballant a l'estudi meu, i bueno, em van donar la nova, em van trucar els del Centre d'Iniciatives i Turisme i em van comentar això, que era finalista del Garrotxí de l'any. I què vas sentir en aquell moment? Home, em va agradar, em va entusiasmar la idea, no? Vaig sentir que la meva feina havia tingut un punt de fruit. I ara explica'ns una mica la teva trajectòria, perquè vas començar a pintar de molt petit, no? He llegit per la teva web que vas començar als 9 anys. Els 9 anyets, sí, els 9 anyets. Molt petit, llavors... Jo vaig arribar de Sant Jaume de Llierca a Olot, els meus pares es van traslladar aquí a Olot a viure, i jo vaig arribar i bé, la meva primera il·lusió va ser que m'apuntessin a l'Escola de Belles Arts d'aquí a Olot, amb els antics mestres. Aquell temps encara hi havia en Vilà Montcau de director, hi havia en Vinyoles, en Joan Ferrés, en Peixín, etc. No? I llavors va ser com em vaig iniciar, bàsicament, amb el dibuix i la pintura. Era la meva passió. I una mica les teves últimes exposicions, que ara parlàvem que aquest any has exposat a Corea del Sud. A Corea del Sud, vaig enviar-hi una peça que ens varen seleccionar per un museu, a Goge, i ara farà un itinerant per tot Corea del Sud. Però, bàsicament, diguéssim, el més important d'aquest any 2020 i 2021 va ser les dues exposicions que vaig tenir a Dubai, a la Fira World Art Dubai, i vaig poder viatjar, inclús amb el pic de la pandèmia, el mes d'octubre de l'any passat vaig poder anar a Dubai, i aquest abril hi he tornat a anar. Vol dir que, aquí va ser molt important. De totes maneres, també val a dir que aquest mes vinent també 13 peces de gran format estaran a la Fira d'Art Revolution Taipei, a Taiwan, amb una representació xinesa d'allà, i que estic molt content, perquè sembla que aquesta pandèmia ha servit per això, per treballar i per enfocar-me per diferents llocs. Ja estava enfocat, no? Perquè, a veure, jo tenia una representació al Japó i havia fet 10 viatges al Japó, 10 individuals al Japó, però, tot i això, he estat molt content perquè durant aquesta pandèmia m'ha servit per donar-me a conèixer en altres llocs. Clar, perquè ara t'anava a dir que tinguis reconeixement d'aquest tipus internacional cap al món asiàtic, no? És per tu que... Sí, s'obre un altre camí. Jo penso que ara està evolucionant molt fort el món asiàtic en quant a art, i els paisatges meus, que jo sóc paisatgista, que els hagi exposat tant i tan lluny i que hagin tingut un cert mèrit i un cert èxit, estic molt content, la veritat. I ara traslladem-nos al dijous al vespre. Què pensaries o què diries si fossis finalment el guanyador dels Premis Garrotxí de l'any d'aquest any? La meva idea seria que si jo guanyés el Garrotxí de l'any, cediria el meu trofeu a l'Hospital d'Olot, als metges i infermeres. Això seria la meva il·lusió, perquè veig que els millors garrotxins de l'any d'aquest any han sigut els metges i infermeres. I llavors penso que aquest seria un petit homenatge que jo voldria fer a tot el món mèdic i d'infermers d'aquí a la Garrotxa. Doncs moltes gràcies, Enric, que tinguis molta sort el dijous. Moltes gràcies.